benvinguts a un nou programa de Soul Runners a Villalonga. Ens hem vingut a estar a la localitat de la comarca de la Safor perquè celebren la edició número 13 d'esta cursa, una volta a peu molt tradicional a esta comarca i que a més aglutina a milers de corredors. Avui, així, hi ha molt de comboi, molta festa, moltes ganes d'esport i setembre no podia acabar de la millor forma que fent una bona cursa a Villalonga. Comencem el programa d'avui. Quin ambient tenim així a Villalonga? Ho hem dit abans, i és que, mira, fixeu-se, tota la gent d'Oliva, que està així, localitat veïna de la comarca de la Safor, que han vingut a córrer, a fer esport, hem vingut a fer esport. Anem a calfar, que la nostra entrenadora no perdona. Ningú d'Oliva correguent? Està allà al costat? No. Bueno, va, en moto. Diso, i queda bé, queda bé. Diso, hem vingut d'Oliva correguent, diso. Hem vingut d'Oliva correguent. Molt bé. Club d'Espenta d'Oliva, com aneu? Mira, nosaltres anem ara a veure si fem la de Villalonga un poc millor. Molt bé, doncs anem a per ella, no? Sí, vinga, sí. A tope. Adeu. Vinga, l'Espenta d'Oliva i molta més gent, per exemple, des de Teica i també, per supost, des de clubs pioners com este. Com esteu? Molt bé. Com aneu? Preparats? Preparado. Sí? Sí. Estàs a tope? A tope, vamos a hacer lo que se pueda, pero... Esta volta a peu no es fácil, que digamos. Aquí hay que subir y bajar. Que subir y bajar, esto lo has tenido en cuenta antes de venir. Tú venías con el coche y tenías en cuenta que tenías que subir y bajar, ¿no? Yo cuando suba, como sé que luego bajo, ya me voy mentalizando. Bueno, cuéntame, ¿cuántos kilómetros son? Pues creo que son 9.800, ¿no? 9.800, ahí es nada, ¿eh? Creo, ¿eh? A ver si luego me voy a equivocar. ¡Oh, ya tú lo has dicho! Yo, la responsabilidad es ya de cada uno. Oye, pero bien, ¿no? Preparado. Sí. Bueno, para eso tenéis que entrenar mucho más. Pues yo encima estoy en un grupo del Teica que entrenamos a las 6 de la mañana. Entonces, las 5 en Canarias. 5 en Canarias, 6 de la mañana. Así que yo creo que tenemos doble mérito, ¿eh? Pues ahora el esfuerzo de levantaros a las 6 de la mañana se vea reflejado hoy aquí y que le deis fuerte. Fuerte, fuerte. Venga, a darle fuerte. Gracias. Vaya, muy bien. Bueno, ahí tenemos la gente de Teica y más gente que anem a recoger todo tipo de declaraciones, todo tipo de primeras impresiones de la que va a ser una de las curses más duras de este circuito de curses popular Safor Valldigna. Hola, Cristina, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Te veo ahí pensando, a ver... A veure, calfant dels peus, a veure... Però no te vas a liberar de 9 quilòmetres, són? Sí. 9, quant? No ho sé. El que siga. El que siga ho farem, o no? Home, el que faci falta. De on vens tu? Que no plou i prou, d'Oliva. D'Oliva, bueno, que has vingut en el Club de l'Espenta correguent des d'Oliva fins ací. No, jo no estic tan forta, no. Jo he dit que diguen que sí, fes-me cas, a mi tiran de... Sí, les de l'Espenta sí, jo no. Jo en el cotxe, en el cotxe. Saps què passa? Que jo creia a un company teu que en el cotxe és que dona massa a pensar. Perquè estàs en el cotxe i estàs pensant, bueno, no sé jo, tal, Vaig o me'n torne, estàs pensant... I el gust és quan tornes i ja s'ha acabat i vas en el cotxe i dius, soc la puta ama. Ara una dutxeta i a sopar i ja, superguai, superguai, superguai. Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Que no plogo. Mira, si aprofita la gent per a veure, és que tenim la sort a Villalonga de tindre esta font d'un fum de xorros per a que la gent repose forces per a poder agafar forces per a suportar este calor que tenim a Villalonga i per supost, mira, ahí tenim a Diego que està així emponat a l'aigua. Hola, Diego, què tal? Hola. Veu, veu, veu. Desviat així, veu que entra. Què tal, com va? De categoria. Estàs preparat o què? Sí, veus si peguem una volteta. Una volteta llarga, no? Disfrutem. Molt bé, i està bona esta aigua, no? És especial. De fet, ara la provarem, perquè si no es veu aigua de Villalonga, no es pot fer una bona cursa. Molt bé, molt bé, així no és. Molt bé. Gràcies. Fixeu-se com tenim de gom a gom esta plaça d'ací de Villalonga, on està concentrant-se la major part d'atletes recollint el dorsal i, per supost, la informació prèvia a una cursa que està a punt d'arrencar i que anem a esbrinar com estan els ànims a aquestes hores de la vesprada ací a Villalonga, la gent parlant. Com esteu ací a Villalonga? Què tal? Home, com esteu? Sou d'ací. Sou els jobs, no? Els organitzadors. Conteu-me, una tradicional cursa que ja complís 13 anys i que ací ja està consolidadíssima, no sols a Villalonga, sinó a la comarca de la Safor, no? Sí, ja portem uns quants anys. Quants? Des de quin any, més o menys? En la circuit? No, en la circuit 4, o sigui, menys. Però molts anys, molts... Estava dient-ho que... Increïble. Sí. No teniu... sostre, no? I el que volem seguir, vull dir, el grup ara s'ha reforçat un poc més, som més gent i intentem
es comenzar este año fort y seguir. Y sobretot el poder de convocatòria que teniu, perquè Villalonga és un dels pobles on més gent ve, la gent a participar, on més gent ve a gaudir del paratge, no? Que combineu el poble amb un poc el tema sí, de la... És molt divertit, sí. En un poc de desnivell... Que brau, no? La veritat, sí, i la veritat que té el seu atractiu. I ara, heu canviat alguna diferència respecte... És el mateix circuit. Els últims anys, sí. No, quasi 10 quilòmetres, Sí, 9-800, no? 9-800, sí. Molt, Sí, està bé. Bueno, pujades i baixades. Pujades. Pujades. O sigui, a la muntanya russa està així, muntant Villalonga. I l'entorn, lo millor és l'entorn. No, la gent no s'avorrirà, ho passarà bé. Imagina que ja tot preparat, tot organitzat i comença, no? Ara ja falta començar i en principi està tot preparat. Esperem que isca tot bé. Pues molta sort, que vagi molt bé i a gaudir. Ja, gràcies. Ahí tenen els organitzadors del Job, dels Jobs de Villalonga, que aquesta vesprada han vingut a esta concentració i han organitzat esta cursa tan espectacular. Però tenim més atletes per ací. Mira, anem a preguntar. No sé si m'ocorreix. Mira, des del Garbí. Per exemple, també tenim a Gemma, que està fent-se així com un poc. Gemma, vine. Hola, què tal? Hola. Que volia agarrar-te perquè dic, si no l'agafe, no, ja no l'agafe. Avui no l'agafe, perquè després, clar, ja comença la carrera i... I ja m'on anem. Com va? Bé, bé. Estàs preparada per a la muntanya russa que ens han dit que tenim avui a Villalonga? Sí, ja sé a lo que anem. Lo que mos ve ara ja ho sé. Bueno, però quins són els teus entrenaments diaris per a que avui estigues ja a tope, preparadíssima per a pegar-li a tu? Bueno, no, 3 dies a la setmana a entrenar i ja està. I que isga lo que deu iga. Bueno, però un bon test, no? Feu bon... Bueno, para mí sí, que yo soy de la categoría G, o sea, no, de la F, perdón, de la F, que de la G es la última, yo soy de la penúltima, pero ve, ahí estemos. Pues ara a gaudir, sobretot, ¿no? Yo creo que cada cursa debe ser un repte para gaudirla al mateix temps que fas esport, ¿no? Sí, desde luego, es traza de eso, de pasarlo bien. I fer esport per mantindre't. Són molts anys que vens a Villalonga? Sí, bueno, sí, ja fa uns quants anys, sí. Serà tots cap al punt d'eixida perquè en no res ja comença la cursa, no? Sí, ja en no res. Anem a posicionar-nos ja i a preparar-nos. Un minutet i el lío, vinga, que vaig a... Vale, gràcies. Vinga, adéu, Gemma. Bueno, Gemma és una de les tradicionals, com bé ella ha dit, d'ací de Villalonga. Anem a parlar amb més membres de... Hola, t'ha agafat a tu. No sé, que estaves d'esquenes i dic, ostres, posa Villalonga i darrere, este xic deu de saber d'ací, del poble, algo saps. Alguna sorpresa que ens trobarem en este circuit? No, la de sempre. La carrera és la mateixa de tots els anys. Anem cap avall a buscar a la carretera d'Ador, anem cap al racón, a buscar el riu. Passeu per el riu? Passem per al costat del riu, que està molt guapet allò. N'hi ha una presa, està molt xulo, ambient natural. Tornem a passar per ací, quilòmetre 4 està dins del poble, rodegem per darrere i tornem a passar per la font de 16 xorros, que tenim tot ple de fonts ací en el poble. Bueno, ja m'ha quedat igual, no? Però... Aigua n'hi ha per tots. Vosaltres que heu estat atents al que ens han dit, com te diuen? Vicent. Vicent, segur que heu pillat més o menys el trajecte, la trajectòria que té. El trajecte és la de tots els anys, així és que... Ho tenim clar. Vicent, que vagi molt bé. Tu no corres? No, en guany no, em toca... Organitzar. Claro. Bueno, a la propera. Si hi ha tanta gent, algú té que correr. Té que controlar, claro. He ganado. Gràcies, Vicent. Adéu. Ja ve. Ahí tenim a altre dels protagonistes i organitzadors d'esta cursa que ens ha detallat de part per part, no? Tot el trajecte d'esta 13a edició de la cursa de Villalonga, de la Volta a Peu a Villalonga. Continuem amb els protagonistes, la gent està escalfant i està tot preparat. Ens n'anem, si vos pareix, al punt d'eixida i parlem amb els ja preparadíssims atletes que estan ahí, preparats per eixir, mai millor dit. Esteu preparats així ja des del Real? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo va? Bien, todo bien. ¿Preparado? ¿Preparado? Más o menos. Sí. La que te espera, ¿eh? Oh, subida y bajada. Ya te han avisado, ¿no? Sí, sí. Pero bueno, con fe, a tope. Pues que vaya bien, desde el Real. Hola, ¿qué tal? Hola. ¿Dónde eres? De Gandía. Gandía, ¿estás preparadísimo? No. Pero anem a disfrutar, por lo menos anem a disfrutar. Eres el primer que me diu no. La veritat. Però anem a intentar disfrutar i ja està. Saps? O t'han dit més o menys... Han dit que hi ha pujadetes, baixadetes, doncs aguantem i a disfrutar-la i au. Doncs el veurem a la tornada.
com siga. Això espere. Que vagi molt bé. Gràcies. Bueno, pues ahí están. Tot el món ja enllestit, tot el món preparat, ja tot ja llest per a que comence esta 13a edició Voltapeu a Villalonga, que ja comença i que Sound Runners no se va a perdre. Comencem.
Sulluce en la vela de campeón. Arriba el Tatec, a ver el Tatec. Hasta su verdad, tiene esta maravilla de atleta Ulluce. Ricardo, vamos a ver, Ricardo. Román, por favor, Román Garriós, mostrem una foto, por favor. Román Garriós, ara quan despoguem, quan salse. Gràcies, Román Garriós, alcalde de l'Ajuntament, avui s'ha volgat, ho va donar tot, eh? Jordi, quina màquina. Ara quan pugues, et farem una foto i la gent des del Sabor li farà l'entrevista. Jordi és el campió, ho ha fet en 31 minuts, enhorabona Jordi, Jordi Ripoll, guanyador d'esta 13a edició de la Volta a Peu a Villalonga. Com estàs, com te trobes? Només va faltar veure-me la cara i pensé jo, supercansat, eixit, superfort des del principi. Què és el que ha passat? Que estem tots flipant. Res, així del meu ritme que sol ganar, ja veig que no me sigui ningú i digues, si no me sigui ningú tiré jo davant i jo l'he fet a soles. Portes quasi dos minuts al segon classificat, que està a punt de plegar, que encara no ha plegat. Sí, la vaig fer fa en 2017, en 2018, tu em vas entrevistar també aquell dia, i vaig fer 4 o 5 minuts més, i sorprès, però tampoc tant, perquè porto una càrrega d'entrenament brutal i sabia que no sé quin entrenament anava a fer, però guanyar jo quasi que ho tenia clar. I tant, crec que no he vist mai una cursa en tanta diferència del primer al segon. Sí, sí. Ara està arribant el segon, en 33 minuts i 25 segons. Sí, jo estava girant-me i veia que no venia ningú i dic, no puc relajar-me, i he apretat i jo ho he vist com ha entrat. 31 minuts, 12 segons, enhorabona, Jordi. Moltíssimes gràcies. A disfrutar esta gran victòria. I a vosaltres també. Bueno, que cracs. Anem a per el segon i el tercer, que han vingut la mà. Juan, què tal? Segon? Segon, tercer, segon, tercer, Fèlix i Juan, Juan i Fèlix, els tres campions. Bueno, menuda diferència de temps, ho heu aconseguit en 33, 34, no? Sí, 33, sí, ha sigut... Jordi se n'ha anat i l'han deixat anar i ha sigut una carrera un poc lenta i hem anat tantejant i després m'ho hem anat Fèlix i jo i bé... A disfrutar-ho. A dir, clar que sí, enhorabona, perquè no deu de... No és una cursa fàcil ni molt menys. Bueno, té puxar això, ¿sabes? Però bonica, està bé. Jo la veritat que la he disfrutat molt. Sí. Anem a parlar amb Fèlix Pont. Fèlix, Fèlix, bé, ràpidament, ràpidament, no te lleves, no t'entreguis molt. Fèlix, enhorabona, tu estàs acostumat a guanyar, però és que així tens un tio que li diuen Jordi Ripoll que ha fet un temps increïble. És a dir, estem així locos. Bueno, els anys ja van pesant i també la família, tres xiquets ja, i acaba de ser pare ara fa poquet, o sigui que... No me queixo, supercontent, com si haguera guanyat, igual. Doncs ahir ho tens, aquesta cursa de Villalonga, aquesta volta a peu, que s'ha aconseguit segon, tercer. Sí. Però molt bé. Sí, molt content. Gràcies. Ahir tenim ja el pòdium dels tres campions, Juan, Fèlix Pont i Jordi Ripoll, com a campió, els tres atletes que s'emporten aquest pòdium, així, a aquesta 13a edició de la volta a peu a Villalonga. I ara, de seguida, vindrà la campiona. Jo ho sabia, Isabel, jo ho sabia, ho tenia clar, enhorabona. Gràcies. Jo ho sabia. Ai. Respira, respira. Anem a deixar-la que respire. Inspira i respira. És la campiona, és la número 1. Si és que està fent-ho tot pols. Si és que el dia de la gala que donen les medalles i els trofeus, ella hi serà perquè se ho ha guanyat per tota aquesta trajectòria que està fent fins ara en aquest circuit de curses populars a Forba i Digna. Isa, de Camallaes, del Club Esportiu Camallaes, de l'Alqueria de la Contesa, s'ha tornat a proclamar campiona en la categoria femenina, i no és per a menys, perquè t'hem vist que portaves un ritme increïble, Isabel, increïble. Enhorabona. Moltes gràcies. No sé com te sents ara mateix, ja m'entiré que molt cansada, però només vull que me digues com has operat aquesta cursa, com l'has vista. Has estat còmoda? Home, ha tingut que esforçar-me un muntó, perquè, clar, fins ara érem més curtetes, i la primera fase fa temps tan llarga, i no sabia com anava a respondre,
i no ha sigut fàcil, m'ha esforçat. Ara recupera i te tornem a veure la propera edició en més llocs, com per exemple Oliva, el proper 9 d'octubre, segur que estarà, no? Si no passa res, sí que estaré. Pues ens veiem allí. Enhorabona. Moltes gràcies. Allí està la campiona. De seguida veurem a més atletes, a la segona, a la tercera. Les estem esperant. Estem així en el punt de meta. És una altra de les guanyadores, són les Reyes, que tal? Enhorabona, no te'n vagis, que tens que parlar en Telesafort, per suport en Soul Runners. Has guanyat, has estat ahí, no has pogut arribar a Isa perquè és una crack, perquè ella és un altre món, però has arribat molt bé. Sí, he aconseguit mantindre la posició que anava segona des del principi i res, he pogut acabar així. Pues enhorabona, perquè entrenes molt, molt sovint durant la setmana. Sí, seguís un pla d'entrene i pràcticament entrene quasi tots els dies. Teniu objectius o tens un objectiu personal? Una mitja marató de València. La mitja de València. Sí, correcte. O sigui que no queda res. Ja està ahí, en un meset, ja ho tenim. Pues a preparar-se i espere veure't el 9 d'octubre en Oliva, vindràs? Sí, correcte, allà estaré. El gran fons d'Oliva, gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona Reyes, és la segona classificada i anem a per la tercera classificada que no res estarà a punt de plegar. Bueno, un fort aplaudiment, eh? Mira, són grans atletes, Carrillo. Són grans atletes i són grans persones. Tinc la sort de veure-les. Enhorabona, Àlex. Enhorabona, tercera, el pòdium. Primera volta. Bueno, escolta, una meravella, no? Haver-ho aconseguit amb Isa, amb Reyes, el pòdium d'este circuit, o d'esta cursa, millor dit, de volta a peu a Villalonga. Oh, molt bé, no? Increïble, increïble. Estic contenta. Pues este es molt bon temps. Sí. Bueno, enhorabona. Pues está emocionada, enhorabona, que vaya muy bien, se va a descansar. Anem a més protagonistes perquè ja està plegant tot el món a la meta d'esta 13a edició de la Volta a Peu, és que si no només de Villalonga. We'll be right back.
Estem en el punt de refrigeri, en el punt on ja tots els atletes estan relaxant-se, habitualment final, menjant-se ese meló que tradicionalment el meu company Marc Oliva el degusta, jo no vaig a fer-ho per qüestions personals, però sí que vaig a entrevistar a la gent que està menjant-se i saborejant esa fruita tan daurada i desitjada, no sé. Qué calificativo donarle. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Muy cansado. De estos 9 kilómetros, 900 metros. Entonces se nota la diferencia del set que venía en últimamente. Pero no se puede quejar porque voy a ser un día muy bo, sense más calor. Y no fa calor y corrompo una mica el aire. Sí. Que es el que más te agrada de la cursa. A ver, está muy bien porque dones buena parte voltejant per la zona de Horts y eso está muy bien, la verdad. Més que la zona urbana i m'agrada més la part d'Horts. La repetiries, no? Sí, clar. Demà? No, demà no. Si acabes, d'ací dues setmanes. Gràcies. De res, a veure. Que vaja bé. Bueno, allí tenim gent menjant-se. Està bona la fruita? Està bona la fruita? Sí, de categoria. Però és de temporada o de... Ah, jo no ho sé, jo no entenc això. Bueno, jo tampoc. Continuem parlant amb més gent, més protagonistes. La gent està rebentadíssima. Què tal, com ha anat? De categoria, de categoria. A passar, no esperava menys, I el recorregut espectacular, sí? Xulíssim. No l'havia fet mai, primera vegada que la faig, espectacular. Què és el que més t'agrada de tot el trajecte? Recorre per fora. Per fora, no? Ja hem coincidit, ja han coincidit més gent. Ja no és tot urbà ni res, vas per de fora, muntanyetes, però igual, t'ho passes bomba. Superbé, superguai. Estarà a descansar, no? Ara a recuperar un poquet. Gràcies, ahí està la gent a tope, menjant-se la fruita, esta fruita tan tradicional. Anem a parlar amb el Juan del Real. Juan, com estàs? Molt bé, com va tot? El meló o què? Mira, ja no em queda, han disfrutat. És que està bo, no? Sí, sí. Va donar-li un poquet al meu company Marc, que li agrada molt. Li enviem un trosset de meló. Ja no em queda. Ahí se la menja ell, se la menja ell, jo no. Bé, no? Molt bé. Una carrera dureta un poquet, però mira, han disfrutat. El món diu que per fora espectacular. Sí, molt bé, la veritat és que per el poble també. Està molt animat i jo era la primera vegada que la corria en Villalonga i ha disfrutat. Un poble molt bonic, eh? Sí, sí. No només fan així dolços, també és un poble bonic. Sí, sí, tenim molts coneguts així i la veritat és que repetirem. Una temperatura ideal? Acompanyat del temps, que si arriba a ploure... No ha plogut? No ha plogut, és important. I ara a la Fira de Gandia. Ens n'anem de fira. Que vagi bé. Encantat. Gràcies. Continuem. Hola, què tal? Ai, se'n van. Bueno, se'n van, però se'n van al meló. Que bueno està, eh? Molt bo. Més darrere 10 quilòmetres. T'estàs atragantant i no pares. Acabé de... Estaves desitjant arribar ací per a menjar-te el meló. Digues la veritat, des que hem començat la cursa. No sabia que n'hi havia meló, però s'agraeix molt. Està fresquet, no? Està bo. Molt bé. A gaudir, a descansar i a desconnectar un poquet, no? Molt bé, estirar també. Hasta la pròxima, no? Sí, sí. S'ho està pensant un poc. Hola, què tal? También ahí con el melón. ¿Pero qué tiene esto que tanto gusta? Está muy bueno y después de la carrera se agradece mucho un buen trozo de melón. No sé yo qué decirte, yo preferiría un pandorino, ¿no? De aquí de Villalón. No, el melón está muy bueno. Y la carrera y la organización súper guay, todo. Todo genial. Todo genial 100%. Y vamos el próximo año a repetir. Vamos a repetir, a ver si te vemos, a ver si es verdad. Sí, muy bien. Venga, que vaya bien. A descansar. Que no n'hi ha forma, que meló. Com estem? Què tal? Bé, molt bé. Com ha anat la cursa? Bé. Que energia, tu, acabes d'acabar i que tens una energia increïble. Sí. Bé, no? Bé, molt bonica. És la primera vegada que la faig i molt bonica. I no serà l'última? No. Gràcies. Molt bé, ahir les últimes indicacions. En Xeresa ho teniu tot controlat, però ací no. Ací era una miqueta trencacames, Allí en Xeresa també es trenca cames, però així també se l'esforça. Allí la primera, el primer dia, es comença l'estiu. No, no, és que així hi ha que rebaixar les cerveses de tot l'estiu i pim-pam. Puja, baixa i toca la marraixa. Però molt divertida. Molt bé, a continuar. Molt bé, i un dia especial. Bueno, doncs això és veritat. Mira, Rebeca, quanta gent tenim per així, tot el món que està plegant i encara hi ha gent que està i que continua plegant. Anem a continuar parlant amb José. Hola, José, què tal? Sí, hola. D'on eres, José? Soc d'Alcira, però visc en Gandia. Eres d'Alcira, vius en Gandia, treballes en l'Orxa i... En Villalonga. Mira, que casualitat. No seràs tu el dels pandorinos? No, però quasi, treballo en Mickey Fuig, sí, treballo en Mickey Fuig. Jo no dic res en treball, jo ho dius tu, jo no dic res. Menjant meló, no? Sí, molt bo, ara ja estem un ratet així recuperant.
Menjat, el fan així, eh? Sí, sí, està superbo. Es nota que està superbo, molt bé. Se nota que el fan així, no? Sí, sí, se nota que el fan així. Bueno, què tal? Com ha anat la cursa? Bé, molt bé, al principi rapideta, després un poc ja més dura, puges per quedar al parc a la muntanya i la veritat és que molt bé. Sempre no té que ser planetes i aquestes també van superbé, patir un poquet, que és el que venim i a disfrutar. De quin club vens tu? Soc de la Mustim, un equip de Tavernes. Oh, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, han fet... Fa dos anys eren 4 i ara ja són 10 i la veritat és que superen així, eh? Així una marxa, això és el millor, això és el millor. El poble pega, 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 eh? Sí, sí, el postcarrera. Bueno, anem a ballar un poquet, no? Bueno, anem, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Mira que ambientazo tenim així, Sticks de Tequia també, que estan supercansats mirant-se el temps. Jo he fet 5, tu has fet 10, jo he pogut més que tu. No te'n vagis, no, Quique? Ell és el que ha guanyat. Sempre, eh? Però és que sempre guanya Quique. Sempre guanya Quique. Quique, per què guanyes sempre? Sempre estàs ahí, sempre. No sé si guanyes o perds, però sempre estàs, que és molt important, eh? Jo quedé primer de casa. Bueno, d'ací no res ja estem en Daimús, eh? D'ací no res ja estem. Tenen dos carreretes. Carreretes i a Daimús. Els comencem els domingueros ja. Està l'última de dissabte i... Escolta, categoria, el solet, el diumenge pel matí, a la fresqueta... Categoria. I esmorzar. O després de dinar. O després de dinar. Ahí está, ahí está. Molt bé, ens alegrem molt de veure't. Jo també. Molt bé, que vagi bé. No li ens vegem. Adéu. Quique des de Teica i, per supost, l'ambient que tenim ahir. De seguida continuem parlant amb més gent. Ambient, mira, tota la gent de Tavernes que ha vingut així, gent de Gandia de Teica que tenim per allí, tota la gent del Garbí que per cert no he parlat en, crec que en ningú del Garbí o si he parlat en algú, molt xicoteta forma, així que anem a ampliar un poquet la exposició del club de Correr el Garbí que està avui així present encara que no parega, esteu així, què tal, com esteu? Molt bé, gràcies. La cursa? Bé, dureta però bé. Molt dureta, no? Bueno, podia ser pitjor però... No ho han portat malament del tot. De moment, en quina cursa es quedeu de tot el circuit que heu fet, de moment, fins ara? En esta. Què tinc que dir-te? Que bons, on estem? No, a mi em pareix bé, em sembla bé, no? Com diries tu? Hombre, cada una tiene su encanto. Esta tiene sub y baja, hay gente que le gusta que haya subes y bajadas, otras que le gusta plano, hay gusto para todos. La propera en Oliva. Que ahí mandí que prepareuse. 9 d'octubre, dia de la comunitat. A veurem. Ja veurem, ja. Ja veurem, per supost. Sou uns campions tots. Vosaltres podem... En Oliva mos veurem. En Oliva ens vegem. Gràcies, Garbí. Adéu. El Club de Córrer el Garbí, que per supost participa sempre en moltíssima gent i este any també molts participant. Nosaltres, amb este ambient que tenim ací a Villalonga, un poble que ens ha acollit d'una forma increïble, ens despedim ací a Soul Runners. Ens vegem el proper dijous a la televisió de Gandia i Comarca. Recordeu també per streaming telesafor.com i a més amb qualitat HD.
La qual cosa es, digamos, fins la semana que ve, que estaremos al 9 de octubre, al Gran Fons de Oliva. No se olviden, ens vegem a la ciudad de Oliva en un nou repte de Soul Runners. Bona vesprada, fins a la próxima. Adiós.